Un televisor en stand-by consumeix fins a un 15% del seu consum habitual. Evita posar els teus aparells en stand-by. És una petita forma de fer-te estalviar energia. I en tenim més. Entra a estabanellenergia.cat. Bona nit i benvinguts a la setmana, el resum setmanal del més destacat els darrers 7 dies del Vallès Oriental. Aquesta setmana, marcada pel primer any de guerra a Ucraïna, us hem explicat com l'han viscut ucraïnesos que viuen a la comarca, mentre que diversos ajuntaments s'han sumat a les concentracions en favor de la pau i el cessament del conflicte bèl·lic. Però aquesta també ha estat la setmana de l'obertura d'urgències al nou edifici de l'Hospital de Granollers. I entre altres temes, hem parlat del Pla d'Estalvi Energètic de l'Ajuntament Granollers i de la nova plaça de Can Bassa. Avui, 24 de febrer, ara fa un any, va començar la invasió russa a Ucraïna. 365 dies després, la guerra continua i a la comarca s'han organitzat concentracions a les 12 del migdia a molts pobles i ciutats. És el silenci de la concentració d'aquest divendres al migdia a Canovelles amb motiu del primer aniversari de la guerra a Ucraïna. L'Ajuntament de Canovelles ha estat un dels que s'ha sumat a les convocatòries de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i de l'Associació Catalana de Municipis per fer una crida a la pau. Hi ha assistit personal de l'Ajuntament, regidors i regidores, i també veïns i veïnes. Després de 5 minuts en silenci, s'ha llegit un manifest en què es demana posar fi a la guerra i restablir la legalitat democràtica internacional. Les concentracions també s'han fet en altres municipis de la comarca, com ara Granollers, on s'ha llegit la declaració de la xarxa d'alcaldes i alcaldesses per la pau. Per reivindicar una vegada més que la pau és el camí, la pau i el diàleg, per arribar a acords. Per tant, per demanar ja l'aturada de la guerra, que Rússia i el president Putin aturi ja aquesta invasió, per donar suport als alcaldes i alcaldesses d'Ucraïna i a totes les víctimes i a totes les persones, per recordar que des dels pobles i ciutats estem acollint i amb els braços oberts a totes les persones que fugen d'aquest conflicte i que han arribat aquí, però també a les d'altres conflictes bèl·lics. Sufriendo cada día, a ver qué pasa por la mañana, si suele ya sirena esta o no, ya parado, o donde se ha metido un misil o otro, y ya cada día, un año entero. Així és com l'Oxana, propietària d'aquesta cafeteria de Granollers, viu des del 24 de febrer de 2022. Un any amb la mirada posada a Ucraïna, esperant rebre cada dia notícies dels seus familiars, que des d'allà pateixen en primera persona les conseqüències devastadores de la guerra. És el cas del fill d'una bona amiga seva, que està lluitant al front. En aquests moments, la màxima preocupació de l'Oxana i els seus. Su madre vive aquí y casi cada día viene cuando vaya a trabajar y cuéntanos algo y ya así estamos sabiendo qué pasa por allí. Se vive mal porque todas las informaciones recibimos a través de la tele, de internet. Y claro, todo impacta más que lo que tú vives allí y para ellos se convirtió a la rutina. Durant un any, l'Andri s'ha preparat tant físicament com mentalment per si algun dia la situació l'obliga a tornar per lluitar pel seu país. Amb el privilegi, diu, de saber que això per ell només és una opció més. Mis compatriotas, mis paisanos no tienen esta opción. En el momento que toca, ellos sí o sí tienen que ir. En mi caso, yo puedo ir ahí solamente que si me, yo voluntariamente acepto. De momento no tenía valor de hacer esto, pero nunca se sabe. Mentrestant, des d'aquí fan tot el que poden. Amb l'ajuda de veïns i clients de la cafeteria ja han aconseguit recaptar 10.000 euros que han fet arribar en forma d'ajuda a les famílies més necessitades i a primera línia de foc. Cada uno de su sitio hace algo pequeñito y si juntamos todos los pequeñitos juntos va a ser algo muy grande. Ganaremos, vamos a ganar, es sin duda, porque no tiene otra opción Ucrania.
Els vallesans que hagin d'utilitzar les urgències de l'Hospital de Granollers ja ho han de fer a les noves instal·lacions. Aquest matí el nou edifici ha entrat en funcionament. A les 8 del matí els pacients i els professionals sanitaris s'han traslladat des d'aquí, on durant 35 anys hi ha hagut les urgències, fins aquí, on ara hi ha les noves. Pocs metres de distància, però amb un canvi més que remarcable. Tot aquest trasllat, estudiat de forma prèvia, s'ha pogut fer sense cap incidència destacada. La preparació de tot aquest trasllat va ser molt curós. El fet és que no ha hagut cap incidència important, excepte alguns petits detalls, potser d'informàtica o d'algun moment que algú es pugui perdre, no?, per dintre de les urgències, però no ha hagut cap incidència important. Paulatinament, fins a l'estiu, al nou servei d'urgències s'hi aniran afegint els 60 nous professionals que se sumaran als 200 que ja treballen al servei d'urgències. La majoria seran d'infermeria, però també hi haurà més metges, administratius i personal de neteja. Hem passat de 1.550 metres quadrats a 4.300, per tant, fixa't que quasi hem triplicat el que és la superfície. I, a més, hem passat de 55 boxos a 90 boxos, que és la quantitat que realment la població necessitava per rati que el Pla de Salut ens marca de la Generalitat de Catalunya. Per tant, això implica, segur, un creixement en personal. Les noves urgències incorporen també un nou TAC, un equip de radiologia i un ecògraf. Més endavant s'aniran activant altres recursos, com una unitat de cures intensives, una unitat polivalent i un espai per 14 quiròfans. Tots els grups municipals de l'Ajuntament de Granollers han subscrit el Pla d'Estalvi Energètic presentat avui a la Biblioteca de Rocaumbert. I és que en aquest equipament, com en tants d'altres, s'instal·laran en breu plaques solars fotovoltaiques. És una de les 53 accions recollides en aquest pla, que ha de permetre un estalvi energètic anual de gairebé 8 milions de quilowatts a l'hora, una reducció de 3.200 tones d'emissions de diòxid de carboni a l'atmosfera i un estalvi econòmic anual de 800.000 euros. Totes les accions giren al voltant de quatre eixos. La reducció dels consums energètics, per tant, reducció de costos i reducció d'emissions, promoció de la producció d'energies renovables i netes i també la promoció de l'autoconsum, la millora de la gestió i, per tant, l'eficiència amb la gestió de l'energia i, sobretot, la coordinació dels diferents àmbits de la ciutadania que comentava abans, el domèstic, l'industrial, comercial i el municipal, que serien els quatre àmbits de despesa energètica i d'emissió energètica que fa una ciutat. A banda d'accelerar la transició energètica, aquest pla també fa front a l'increment de preus. I és que si el 2021 la factura energètica municipal va ser de prop de 2 milions d'euros, aquest 2022 ha arribat als 3 milions i mig. De les 53 accions del pla, 9 ja s'han fet, 22 estan en curs i 5 ja tenen un pressupost d'un milió d'euros assignat per fer-se de forma imminent. A l'any 2023 tenim un milió d'euros per fer tota una sèrie d'accions d'aquest àmbit. I planteja quines són aquestes accions. En dic algunes, perquè no vull dir les 53, però, per exemple, canviar l'enllumenat dels camps de futbol, passar-los a LED. Amb això aconseguirem un gran estalvi i una gran eficiència i una millora en el manteniment d'aquestes instal·lacions. O del pavelló de bàsquet, o de les pistes d'atletisme, o de l'edifici municipal del carrer Sant Josep. També l'enllumenat de la Ronda Sud o de tot el carrer Ensem Claver. Una altra desena de projectes es faran tan aviat com es pugui i 7, de molt importants, estan pendents dels fons Next Generation. Una de les accions que també s'ha presentat avui és aquesta aplicació amb els mapes de consums energètics a Granollers. L'Ajuntament la considera clau per traçar polítiques de gestió ambiental i sostenibilitat. És una eina pionera al país, ja que proporciona dades reals, anuals, de consums elèctrics i de gas per illes de la ciutat. I a més afegeix mapes de consum d'aigua de xarxa i diferencia la tipologia de consum segons si l'usuari és una activitat econòmica, una llar o un equipament públic. Les dades són una porta nova que obrim, un món que ens ajudarà molt a ser millors i a treballar millor de ben segur. Avui parlem d'energia i aigua, però ja estem treballant en molts aspectes de la mobilitat, d'altres aspectes que es poden incorporar de l'urbanisme, d'indicadors que es podran incorporar en aquest aplicatiu i que anirem ampliant en els propers temps.
Es calcula que les ciutats consumeixen el 78% de l'energia mundial i generen més del 60% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Quan veieu les dades, aquí hi ha els habitatges privats, per tant, tot el que és vivenda. Sabeu que també tenim algun programa que estem actuant amb rehabilitació energètica en aquest àmbit. La indústria i les empreses, que també és un volum molt fort, i després hi ha la part, que és la més petita però també és important, tota part és important, de consums municipals i que generen tant de despesa econòmica com d'emissions energètiques. La informació que proporciona la nova eina permet fer comparacions de forma interactiva entre tipus de consumidors i fins i tot entre municipis. La idea és la de sensibilitzar la ciutadania i el teixit empresarial sobre la situació energètica de Granollers. Durant l'any passat a la comarca es van fer 78.740 trucades al telèfon 112. Això suposa un increment del 3% respecte a l'any anterior. La xifra proporciona una fotografia de la gran quantitat d'emergències que es comptabilitzen a la comarca al cap de l'any. Situacions que van des d'un incendi, com fa poc a Vigues, fins a un accident de trànsit, un robatori o una assistència sanitària. De fet, aquesta última és la principal motivació d'aquestes trucades a la comarca, seguit de casos relacionats amb la seguretat, el trànsit i els incendis. Tots els cossos de seguretat i assistència donen una gran importància al 112, també des de l'àrea de Protecció Civil de Granollers, encarregada de gestionar moltes d'aquestes situacions. Perquè és aquell telèfon que quan tu tens una emergència o visualitzes una emergència, pots trucar i ràpidament t'atenen i t'envien els recursos necessaris. És a dir, un accident de trànsit, no? Que podem ser els implicats o hem vist l'accident de trànsit. Truquem al 112 i ells ja activen si cal SEM, si cal bombers, si cal Mossos o policia local. Ells fan l'activació de tots aquests recursos. En els últims anys, els rescats de muntanya han anat a l'alça, a la comarca amb grans espais naturals com el Montseny o els Cingles de Bertí. A ciutats com Granollers es viuen més episodis de contaminació atmosfèrica i de fenòmens meteorològics més violents del que és habitual. També tenim més ventades que fa uns anys. Les ventades són més fortes, no? I que generen més danys. I després el tipus de la distribució de la pluja. Ens plou menys, però quan ens plou, aquella aigua que abans ens caia en 2-3 dies, ens cau en hores. Llavors això fa mal, no? A nivell de recursos materials o... ja sigui de l'arbrat de la ciutat, ja sigui caiguda de rètols, inundacions de pàrquings, no? El ser una caiguda d'aigua, la mateixa aigua, en poca estona, doncs genera danys. El 112 és un telèfon gratuït que es pot utilitzar a qualsevol país europeu i que quan no hi ha cobertura pot funcionar amb la senyal de qualsevol companyia de telefonia. Així ha quedat la plaça del barri de Can Bassa de Granollers un cop acabada la reforma que s'hi ha fet en els últims mesos. Una reforma que fa una clara aposta pel verd i que vol convertir la plaça en un refugi climàtic. S'ha transformat fent una aposta pel verd. Òbviament ara ha de créixer i ha de ser la primavera. Estem en l'època de plantació, per tant necessitem que en els propers mesos vagi creixent tant les fulles dels arbres com l'herba, però s'ha fet una aposta pel verd, com s'està fent en les diverses places de la ciutat, per terres drenants també, i espais per estar, no només per passar, sinó espais per passejar, per conviure, per jugar, a bancs per conversar, per seure, espais de veïnatge i de convivència. De fet, aquesta plaça és el centre del barri, el lloc on s'hi fan les festes populars o les revetlles com les de Sant Joan. Ens ha agradat i els veïns estan molt contents, clar. Al principi va haver-hi una mica de neguit pel tema dels arbres, que es van talar i tal, però bueno, ara tots estem molt contents i veiem que ha valgut la pena. I que és un punt de trobada, i el que vols és encara més no aquest espai de pas, sinó aquest espai de trobada, amb ombres quan creixin les fulles dels arbres ara a la primavera, amb bancs, amb espai per estar, amb espai de parc infantil, no? I també les terrasses que apareixeran, un espai de vida del barri que ja ho és, però encara més acompanyat per aquest urbanisme. De fet, ara la plaça és totalment accessible, un espai que s'ha concebut amb tres corones circulars i que compta amb una nova font i una àrea de jocs amb tobogan i activitats diverses pensades per la canalla de 2 a 12 anys.
A les Franqueses del Vallès continuen molt pendents de trobar el José Antonio. El veí del municipi ha desaparegut a finals de desembre a la serra de Béjar, a Salamanca. Familiars i amics han fet una concentració a la porxada de Granollers per reclamar que es reactivi la seva recerca, posposada pel mal temps a la zona. Aquesta setmana també us hem explicat que la Diputació ja ha posat data d'inici al projecte de pacificació del trànsit al poble, un municipi que aquest carnaval ha tornat a omplir els carrers de Corró de Vall i de Bellavista de música i de color. Amb aquesta concentració a la porxada, els familiars i amics de José Antonio Martínez López, també acompanyats per diverses autoritats de la comarca, demanen que no s'oblidin d'aquest veí de les Franqueses, desaparegut des de ja fa prop de 2 mesos a la serra de Béjar, a Salamanca, i demanen que continuï la recerca i que ho facin en una zona més àmplia i no només al cim de la serra. És evident que el cim no s'hi deu poder pujar perquè hi ha molt de gel i, òbviament, no pots pujar als voluntaris ni tampoc a persones que no estiguin preparades per estar allà al cim. Però hi ha moltes més parts, és que són 10.000 hectàrees el que té la serra. Llavors, pots buscar per molts altres puestos i puestos on no hi ha perill, perquè l'últim que volem és que algú pateixi mal per anar a buscar el José. Aquesta concentració no només s'ha fet a Granollers, també s'ha fet a Segle XX, al poble de Càceres, d'on és la dona de José Antonio, i on el veí de les Franqueses també ha fet vida durant els períodes de vacances d'estiu, Nadal i Setmana Santa. Per tot això, des d'aquesta població també s'ha volgut donar suport a la família del veí de les Franqueses. I el poble ha volgut fer costat també a la família i als amics, perquè la germana de la Mercè viu allà, és la que ha llegit el manifest en castellà, allà, el mateix manifest que hem llegit nosaltres aquí. Durant la concentració, la família també ha agraït la feina dels voluntaris i del GREIM, el grup de rescat especial d'intervencions en muntanya de la Guàrdia Civil, els quals no han deixat de pujar la muntanya per buscar José Antonio. Tot i això, admeten que són poques persones i per això els familiars reclamen la intervenció de tots els recursos possibles, com helicòpters i la implicació del 112 per cobrir el màxim d'hectàrees possibles. Era una proposta esperada per impulsar canvis en la mobilitat en una zona especialment sensible per la baixa densitat de població i ja té calendari. La pacificació del trànsit a Corró d'Amunt s'ha de dur a terme el 2024 i tindrà una durada de 4 mesos. L'objectiu és millorar la seguretat dels vianants solucionant el problema de manca o escretor de les voreres i dels passos per creuar. Es tracta d'un projecte que pacifica des de més o menys on comencen les escales de l'església de Corró d'Amunt fins a on hi ha l'aparcament de les 4 llunes, o sigui, anant en direcció Cànoves a l'esquerra. El projecte defineix 3 trams d'actuació. El primer, en la zona davant de l'església de Sant Mamet, seguit del mateix tram fins al restaurant Les 4 llunes, que es planteja només un carril de circulació per a vehicles amb una única plataforma. I per últim, la plaça de la Sagrera, que es canviarà la zona de recollida d'escombraires per una d'estacionament per a persones amb mobilitat reduïda. Els problemes que hi havia era la velocitat que agafen els vehicles en aquesta carretera i això al final el que fa és recuperar aquesta part, no?, de cara a la ciutadania i als veïns i les veïnes. Les feines suposen un cost total de més de 350.000 euros, cofinançats al 50% entre l'Ajuntament de les Franqueses i la Diputació de Barcelona, titular de la carretera. Amb el projecte també s'aprofitarà per fer neteja del clavegueram i per soterrar les línies elèctriques de la zona. Les Franqueses del Vallès no s'ha volgut quedar enrere i ha celebrat el carnaval amb 2 rues, a Corró de Vall i a Bellavista. Dissabte, els carrers del municipi es van omplir de música, colors i, sobretot, de moltes ganes de festa. Entre les disfresses d'enguany s'hi han trobat des de peces de Lego fins a vestits d'època victoriana, criatures fantàstiques o, fins i tot, abraçades. Doncs mira, aquest any ens hem inspirat en un artista, el Milton Glaser, que va dissenyar el logo I Love New York, que bueno, ja ens va deixar, i ens vam inspirar en aquest artista i fent una miqueta doncs, la idea de, després d'una pandèmia que no ens abracem tant, doncs vam lligar-ho tot i vam fer I Love abraçades. Com constataven diversos membres de les comparses, totes les disfresses han requerit d'hores i hores de dedicació.
molt elaborat, ha sigut una feinada. Hem estat gairebé mig mes, un mes, no? Gairebé cada dia per tons, allà on té la seu gente de barrio, confeccionant, creant, ideant. Després de 3 anys, aquest carnaval és el primer sense restriccions, cosa que ha motivat els veïns i veïnes a involucrar-se més en la festivitat. Molt, molt treballades, molt ben pensades i sobretot amb molta participació. Crec que l'any passat encara eren una miqueta just perquè anàvem amb mascaretes o ens l'acabàvem de treure i aquest any la gent s'ha bolcat molt més i crec que em dóna la sensació que ha participat més. La jornada va concloure amb una xocolatada popular amb música i animació i amb el lliurament de premis. En total se'n van donar 6 a cada rua i 3 més d'especials per premiar l'esforç dels participants. Anem ara a Caldes de Montbui, on l'assistent de veu Alexa està aprenent català. Dues empreses calderines han impulsat la primera aplicació perquè aquest aparell entengui el català. Una innovació que us hem explicat es presentarà al Mobile World Congress. I com no podia ser d'una altra manera, les comparses i els grups de disfresses han tornat a ser protagonistes aquest dissabte de Carnaval. Alexa, obre BTV. Hola, estàs a BTV. Vols sentir les notícies? O la ràdio. També pots demanar-me el jàgit o el dibuixacontes. Notícies. No és estrany donar ordres a assistents de veu com aquest. El que fins fa poc era excepcional és que aquestes interfícies de veu entenguin la llengua catalana. Això és possible gràcies a una aplicació desenvolupada per dues empreses de Caldes de Montbui, AB Control i La Cultura No Val Res. Es tracta de la primera skill, que és com s'anomenen aquestes aplicacions, per parlar en català a l'assistent de veu Alexa. Es diu Hola Alexa i es presentarà la setmana que ve al Mobile World Congress. Què vol dir això? Doncs la skill d'Alexa el que fa és que tu la crides amb Alexa i ella contesta en català. I tu tens un mínim diàlegs que pots fer ara mateix és en català, com pot ser demanar notícies, podcast, ràdio en directe, notícies, agenda, etc. L'aplicació s'ofereix a empreses, marques i institucions que vulguin ser Alexa en català i de moment els primers a utilitzar-ho han estat mitjans de comunicació com BTV i Ràdio Caldes. L'empresa està treballant amb altres mitjans. Durant el Mobile seran a l'estand del Departament d'Economia i Empresa. Tot i que ells ja tenien la voluntat d'anar-hi, qui els ha convidat ha estat el mateix govern català, amb qui han treballat en el marc del projecte AINA, que impulsa que la tecnologia parli en català. Anem amb l'objectiu de donar a conèixer aquesta eina, que en breu estarà funcionant, pensem, a molts altres llocs, i l'objectiu és que això, que tothom que vulgui parlar en català amb l'Alexa pugui fer-ho. Els impulsors de l'Alexa afirmen que s'espera que quasi el 50% de les recerques siguin per veu en menys de 5 anys i que ara els catalans ja fan 2 milions de cerques per veu al dia. Un miler de persones han participat a la rua de Carnestoltes de Caldes de Montbui. En total, una desena de comparses i moltes persones i grups a títol individual que van recórrer els carrers del poble durant la tarda i vespre de dissabte. Si fan una activitat del poble que teníem moltes ganes de fer-ho feia anys. Tots som pares amb nens petits i ha sigut una mica improvisadet a última hora, però bueno, ens ha quedat prou maco i els nens estan contents, que és el que importa. La rua va sortir de la pista del Bugarai, on es va fer el lluïment de comparses, i va acabar a la plaça de la Font del Lleó. Hi havia comparses de tota mena, des de les que tenien una dotzena de participants fins a les que arribaven a prop d'un centenar. Totes les comparses i totes les persones o colles que van voler participar al concurs de disfresses ho van poder fer. Bueno, com aquest any imagino que tothom amb lo de la sèrie, doncs anem de miércoles amb mi germana i la meva filla i anem totes tres. Mira, cariño! Jo crec que una miqueta de disfressa de l'any, no? I, bueno, passant-lo bé aquí amb la rua, Caldes. Una colla de quasi bé tots jubilats i ens ho estem passant superbé, molt bé. El ninot de Carnestoltes de Caldes de Montbui ha estat elaborat, com sempre, pels alumnes del taller d'art de l'escola Manolo Huguer i aquest any estava dedicat a la salut mental.
Canovelles ha viscut aquesta setmana una inauguració molt esperada, la del renovat edifici del Campanar. Després de mig any en obres, ja torna a estar a disposició de les entitats completament renovat. Aquesta setmana el municipi també ha rebut la visita de l'il·lustradora Pilarín Vallès, que ha pogut veure com ha quedat el mural que ella mateixa va dibuixar, instal·lat a la plaça de la Joventut. Qui també celebra la feina feta és el restaurant Baena de Canovelles. Un dels seus plats ha estat escollit com un dels 3 millors d'Espanya fets amb tòfona negra. I avui també recuperem les imatges de la Rua de Carnaval pels carrers de Canovelles. 4, 3, 2, 1, 0. L'Andri, el rumbero, ha estat el primer a trepitjar el renovat escenari d'un reformat edifici del Campanar. Amb aquesta festa de disfresses infantil, Canovelles ha inaugurat aquest divendres la remodelació d'un edifici molt esperat. Després de gairebé mig any en obres, el Campanar ha tornat a obrir les seves portes, més modern i amb instal·lacions més accessibles. Un gairebé nou equipament a disposició de les entitats que vol fer de suport al Teatre Auditori de Can Palots. Descongestionar una miqueta el que seria Can Palots, com serien doncs, obres de teatre o concerts en petit format, no? I per nosaltres és molt important perquè és això, no? Complim normativa, hem arranjat tot el tema de lavabos, que ara podem donar una bona cobertura també en temes de per tothom, que no teníem per accessibilitat, també hem pogut fer temes d'accessibilitat i sobretot això, no? Dignificar l'equipament, perquè penso que moltes entitats hem passat per aquí i necessitàvem veure com aquesta remodelació era possible. A més de lavabos accessibles, s'ha ampliat l'escala que condueix els camerinos i s'han construït nous accessos a l'escenari i a la sala de control. També s'han renovat les instal·lacions elèctriques i la xarxa de sanejament i fontaneria. S'ha instal·lat un sistema de protecció contra incendis i s'ha millorat la climatització. Abans estava molt carregat amb les cortines i semblava molt... També estava molt antic i ara... També és modern. I estem molt contents perquè la Comissió Sant Antoni Abat és un espai que l'utilitza molt, és com gairebé casa nostra perquè totes les nostres seccions doncs, assagen i fem ús d'aquest espai i estem molt contents de com ha quedat. Creiem que sembla un espai nou i res, tenim moltes ganes d'entrar, de tornar a fer els assajos i d'organitzar moltes més activitats. Des que van començar les obres el mes de setembre, les entitats han hagut de fer ús d'altres equipaments municipals, com Can Palots o centres educatius. Ara comença una nova etapa per aquest emblemàtic edifici que al llarg de la seva història ha acollit assajos d'entitats, obres de teatre, dinars populars o concerts. És la reconeguda dibuixant i ninotaire Pilarín Vallès observant la seva obra instal·lada a la plaça de la Joventut. Un dibuix que recrea la vida quotidiana d'aquesta cèntrica plaça i que ha suposat tot un repte per la il·lustradora. Com posar un mirall de com era la plaça en un altre moment, en un moment diferent. I això per mi era un repte, però també era molt, molt interessant. I vaig disfrutar molt fent-la, perquè és una plaça on la gent hi fa vida, Els grans venim a prendre el sol, els petits hi juguen, els enamorats s'enamoren, els que s'han de barallar també es barallen, i quan hi ha festa, hi ha festa. Aquesta no és la primera vegada que Pilarín Vallès rep un encàrrec de l'Ajuntament de Canovelles, ja que l'any 2001 la dibuixant va fer aquest llibre. I ara aquest mur a la plaça de la Joventut se suma a la petjada que la dibuixant ha deixat al municipi. I avui doncs, ens fa molta il·lusió doncs, que també va dir que volia venir a veure in situ el mural i avui doncs, ens fa doncs, una especial alegria tenir a la Pilarín aquí, sempre benvinguda, no? Perquè a més doncs, tracta molt bé el que és el dibuix i ara, ens ho deia també aquí, no? Que ella no ha volgut mai fer dibuix a parets fins que no han sortit materials que puguin respectar, diguem, el seu dibuix. La il·lustradora, després de la visita a la seva obra, també ha passat pel Centre Cultural de Canovelles, on ha signat el llibre d'honor dedicant unes paraules al municipi i deixant també la seva empremta en forma de dibuix. El restaurant Baena de Canovelles té un nou distintiu a la col·lecció. És el cartell que l'acredita com a finalista al Premi Laumón a la millor recepta amb tòfona negra del 2023, un premi que s'ha lliurat a la Fira Truforum de Vic i que considera la rilet de vedella amb tòfona d'aquest restaurant de Canovelles com un dels 3 millors plats d'Espanya fets amb tòfona negra, tot i semblar que es tracti d'una xocolatina Mars. La rilet l'emmotllem, li posem un tofi també de tòfona i una cobertura de xocolata amb manteca de cacau i tòfona.
també. Llavors va quedar una bomba datòfona, el que passa amb la forma de Mars, que és una mica el joc que fem nosaltres amb la cuina, que fem una mica visual i l'emmotllem. La recepta és l'adaptació de l'ànec amb taronja en forma de Mars, que ja és un habitual de la carta del restaurant. Un plat tradicional, però amb un toc original, especialment valorat pel jurat. També el seu sabor, que el mateix xef descriu així. És impactant, perquè és una bomba datòfona. Llavors, la textura i el sabor tot junt és una bomba. El Baén ha estat finalista al costat dels restaurants L'Illa Espàstia d'Osca i el Can Cuc de Saragossa, tots dos amb estrella Michelin. Ser finalistes per nosaltres va ser guanyar el concurs, perquè nosaltres només anem molt a poc i llavors cada cop contra més gent ens conegui millor. Llavors la nostra finalitat és aquesta, que la gent ens conegui i que vegi el que fem. El secret? Pencar cada dia i agafar tots els trens que passin. Boníssim. La tradicional rua de comparses de Canovelles es va celebrar dissabte a la tarda i tots els participants van sortir al carrer per lluir les seves disfresses. Hi ha els de les escoles que van de peixos, hi ha un volcán que ha passat per allà, hi ha uns esquimals, hi ha de tot el que pots trobar a Canovelles, tot i més, perquè Canovelles és com el Toixaràs, que tot ho trobaràs. La rua va sortir del pavelló de Tagamanent a 6:45 de la tarda. Enguany han participat 11 comparses i alguns grups esporàdics que van completar la rua. Cadascuna d'elles està formada per uns 50 participants que porten des de l'octubre preparant la seva disfressa. Hemos de Nemo y Dory, debajo el mar, y bueno, entre las mamás hemos decidido este disfraz y los niños también. Les comparses han desfilat amb moltes ganes d'il·lusió i han omplert els carrers de Canovelles amb dansa, música, color i un ambient molt animat que s'enyorava des de la pandèmia. No, hem fet aquesta disfressa amb fantasia per intentar una mica reivindicar el nostre esperit d'entitat, de ressorgir, després d'aquests temps més difícils, doncs tornar una miqueta a celebrar la nostra festa que ens agrada molt, el carnaval, i sortir al carrer a passar-ho bé. Un cop acabada la rua, la festa va continuar al pavelló de Tagamanent, on es van lliurar els obsequis del Carnaval 2023 a les comparses participants. A la Garriga, un estudi antropològic fa pensar que els milers d'ossos humans trobats sota la sagristia de la Doma podrien haver estat traslladats de l'antic cementiri de l'església de Sant Esteve. Aquesta setmana us hem ensenyat com avança la investigació d'aquesta sorprenent troballa. Repassarem també els titulars del ple municipal d'aquest dimecres, les novetats de l'onzena fira de la Botifarra i la inauguració de la nova plaça del barri de Canilla, la recent inaugurada Plaça de la Pau. Podria ser un cementiri, però no ho és. És una de les naus de l'antiga fàbrica tèxtil de Can Luna, a la Garriga, convertida en un laboratori antropològic. Sobre la taula, els milers d'ossos que es van trobar abocats en una galeria subterrània sota la sagristia de l'església de la Doma l'abril passat. Després de fer-ne un estudi antropològic, tot apunta que es tractaria de les restes que hi havia al cementiri de l'església de Sant Esteve, traslladades al 1860 al cementiri de la Doma. A nivell històric i documental tenim un esment que el 1860 hi ha un trasllat del cementiri parroquial que estava aquí en el centre del poble, al costat de l'església, i es trasllada a la Doma, a on havia estat l'antic cementiri parroquial. Ara bé, aquest document diu simplement això, no és gaire precís, no? Vull dir que no ens diu que tots aquests conjunts de restes les van doncs abocar dins d'un túnel a dintre de l'església. Es calcula que els ossos pertanyen a 100 individus adults i a gairebé un centenar més de menors, corresponents al segle XVIII i principis del XIX. Pels arqueòlegs, una mostra que pel nombre i les edats és representativa de la població de la Garriga en aquella època. La troballa d'alguns objectes personals ha ajudat a datar-la. Perquè vam trobar trossos de ceràmica, creus de rosari, d'aquestes creus de caravaca, de bronze, que són d'aquests moments de segles XVIII, mitjan segle XIX. Amb només el 30% de la mostra processada ja s'han obtingut dades importants sobre patologies, dietes o mortalitat d'aquell moment. Tenim una mortalitat infantil bastant alta, que és pròpia d'aquesta època. Després, una mortalitat d'adults novament alta, amb individus fins i tot d'edat avançada, i un buit poblacional
de mortalitat en l'etapa adolescent. Això és propi de la demografia d'aquesta època, on la gent, quan arribava a l'etapa adolescent, doncs no moria tant. Però la troballa més sorprenent, aquesta, única a Catalunya i força excepcional a Europa. Dos cranis infantils amb una obertura quadrada. Tot fa pensar que es tracta d'una trepanació, una pràctica que consistia en forar del crani per eliminar malalties d'origen cerebral. Per mals de caps persistents, per hematomes, cops al cap que no curaven, per malalties mentals, pensaven que les podien curar d'aquesta manera. També era molt, molt, molt freqüent el tema de l'epilèpsia. La gent que patia epilèpsia era una operació que era habitual en aquests casos. S'haurà d'acabar d'estudiar, com també la resta del conjunt de la troballa, significativa pel seu valor arqueològic, però també sorprenent pel lloc on es va trobar. La carretera de Samalús de la Garriga podria passar a ser de titularitat municipal. Així ho ha sol·licitat l'Ajuntament a la Diputació de Barcelona, ara propietària d'aquest vial. L'objectiu que DIF pugui fer-se càrrec de la seva urbanització quan executi les obres de supressió de passos a nivell lligades al desdoblament de la línia R3. D'aquesta manera s'agilitzarien les obres, ja que no haurien de comptar amb el vistiplau de la Diputació. Amb aquesta operació, l'Ajuntament també busca poder reajustar el projecte d'urbanització perquè el carrer tingui voreres més amples. També es preveu construir una rotonda en aquest encreuament entre la carretera de Samalús i l'Avinguda 11 de setembre, on aquests dies acaben les obres per millorar l'accessibilitat en el pas sota la via del tren. La mateixa Diputació va ser qui va instar l'Ajuntament a sol·licitar el traspàs d'aquest tram, que comprèn el carrer Figueral des de Banys, el passeig Ignasi Sala, la ronda del carril i la carretera de Samalús fins a l'Avinguda 11 de setembre. El tràmit s'ha aprovat aquest dimecres per unanimitat en ple municipal, en una sessió plenària que també ha servit per suspendre les llicències durant un any de parcs solars fotovoltaics en tot l'espai no urbanitzable del terme municipal, i han votat a favor l'equip de govern i la CUP, i en contra Junts, PSC i Ciutadans. Serà la primera sense restriccions des de l'esclat de la pandèmia. L'ocasió ho val, i després de 10 anys de trajectòria, la Fira de la Botifarra arriba el primer cap de setmana de març més consolidada que mai. En aquesta 11a edició, per primera vegada comptarà amb les 7 cancel·laderies de la Garriga, ja agrupades sota un segell de qualitat propi, la marca Botifarra de la Garriga. Enguany, l'aposta pel producte local és clara. Més de 30 parades oferiran productes artesans, amb la botifarra com a protagonista. Això sí, de gustos ben diversos. De bolets, de rovellons, les botifarres de calçots també que fem, i llavors de bacon amb formatge i també d'escalivada. L'única setmana a l'any que poden trobar tots els productes que nosaltres elaborem és la setmana de fira, perquè la resta normalment sempre fem tant de botifarres d'ou com de crues, 4 o 5 varietats diferents, mantenint-les de temporada. Majoritàriament les botifarres que farem seran amb productes de proximitat, però volem sorprendre el públic, ja que ve també es desplaça de lluny, i apostem per sabors del món. En total, entre 500 i 700 quilos de botifarra de la Garriga, però si bé serà el producte estrella, no serà pas l'únic. També tindran expositors l'Associació Agrària i l'Agromosaic. El que farem serà productes de la nostra associació, portar-los, demostrar l'interès en l'ecologia, amb la proximitat, amb la temporada. Hi ha calçot, hi ha mongeta, hi ha oli, hi ha alguna de verdura, hi ha alguna de mel. Aquest any l'Ajuntament ha decidit atorgar la gestió de la fira a una empresa especialitzada, amb la voluntat de professionalitzar-la. No podem vendre o oferir aliment, que és la botifarra, a les nostres parades, que no hagi estat elaborada pels canceladers i canceladeres de la Garriga. Això es havia de garantir. Per això, des de l'Ajuntament hem fet un pas més per tal de, amb una màxima transparència, oferir la gestió de tot l'espai de la fira a qui pogués garantir-se la traçabilitat del producte. Tant la gent de la Garriga com la gent que ens visita dels pobles del voltant i que venen a gaudir de la fira, més enllà d'endur-se doncs, que la Garriga fem botifarres i que la Garriga doncs, hi ha modernisme i que la Garriga hi ha moltes coses per veure, s'emportin que la Garriga es menja molt bé i que la Garriga hi ha una consciència per fer les coses ben fetes. Sobretot a l'espai gastronòmic Botitast. Amb l'acompanyament de propostes musicals locals s'hi podran degustar 4 platets amb botifarra.
Per primera vegada també s'oferiran entrepans. Des de les 10:30 del matí fins a la 1 de la matinada, el dissabte, cuina oberta ininterrompudament. Hi ha un equip de 18 persones on hi seran tots els cuiners i cuineres professionals. Una altra novetat, la ubicació de l'espai Botiaula, a l'antiga sala d'exposicions Andreu de Mason, on s'hi faran xerrades, degustacions i maridatges. Tota la programació ja es pot consultar a la pàgina web firadelabotifarra.cat. És la nova plaça del barri de Canilla de la Garriga, la plaça de la Pau. Gairebé 3.000 metres quadrats d'espai públic a tocar d'aquesta nova promoció d'habitatges entre els carrers satèl·lits de les Oranetes i el carrer de Cantarrers. És el resultat del procés de transformació iniciat el 2004, en el que era antigament un solar de 10.000 metres quadrats, una urbanització ja prevista en el Pla General del 2001, que finalment s'ha inaugurat aquest diumenge. Ha estat possible amb l'entesa entre l'Ajuntament i la promotora privada, que ha construït els 120 pisos, transformant també el seu entorn. Quan es van dissenyar aquests habitatges, es va voler que fos habitatges amb molta obertura a la llum, amb molts espais oberts, que la gent pogués gaudir del clima bo que tenim a la Garriga, que pogués gaudir d'aquesta plaça que quedava davant, i a la vegada que no fos només un bloc de pisos, sinó que fos un habitatge que lluís a nivell arquitectònic. L'actuació ha permès destinar un 30% de la promoció privada a habitatge protegit. També obtenir un solar municipal on hi aniran 15 pisos d'habitatge públic destinat a lloguer. Ha suposat que molts joves del nostre municipi, sobretot joves, no hagin de marxar, puguin comprar un preu absolutament diferent del preu de mercat, estaríem parlant potser d'un 50%, i que puguin quedar-se a viure al seu poble perquè aquesta és la seva voluntat. I alhora tenir un espai per tothom. Jo ja m'imagino unes sardanes, m'imagino un aplec de gitanes, m'imagino un munt de coses en aquí que poden donar molta, molta, molta vida en aquesta plaça. Faltarà conservar-la, Això és el que fa falta, que tinguin civisme i que es conservi. Poder trobar una miqueta més a faltar, amb més arbres potser, perquè faci una miqueta més ombra, però bueno, sí, d'entrada sí, perquè a la part del mig, després a l'estiu. L'acte d'inauguració, que ha comptat amb molts veïns dels nous habitatges, s'ha dedicat al promotor garriguenc que va engegar tot aquest procés, Ramon Aspa Segura, que va morir fa 6 anys. Encara amb un bloc per construir, l'actuació ha permès també obrir aquest camí que millora la connexió al barri de Canilla. A la Roca del Vallès ja han finalitzat les obres per millorar l'avinguda Enric Prat de la Riba. Una de les principals novetats és que incorpora el primer carril bici de la Roca. Un municipi que aquesta setmana ha tingut festa per partida doble, la disbauxa del Carnaval i una de les celebracions més tardanes, els Tres Tombs. Així llueix el nou carril bici que uneix l'Institut de la Roca amb el Centre Esportiu Municipal. Fins ara al municipi només hi havia en funcionament el carril bici del carrer Venezuela, al límit amb el terme municipal de Granollers. Aquest és el primer que s'ha fet a la Roca Centre, coincidint amb la pacificació del carrer Prat de la Riba. El centre de la Roca és el primer que hem fet, i això, hem començat això des del Centre Esportiu fins a l'Institut, perquè és la zona on s'utilitza més, és més carrer també per bicis, però també per molts patinets, o sigui, hi ha molts nens que van amb patinet d'un costat a l'altre, o sigui, sobretot quan acaben les escoles i si tenim l'escola amb gent allà a prop, fins al centre esportiu, que fan moltes activitats, i perquè vagin amb més seguretat, perquè tinguin el seu espai per poder circular. La diferència entre aquesta imatge de l'estiu de l'any passat i aquesta d'aquest mateix divendres és evident. El nou carrer Prat de la Riba compta amb nou enllumenat, nou arbrat i noves voreres que havien quedat malmeses per les arrels dels arbres. També ha canviat la distribució dels aparcaments de la banda de l'Institut. Un dels objectius finals de l'Ajuntament ha estat fer més estret aquest carrer per reduir la velocitat de pas dels vehicles. Hem fet el carrer que sigui bastant més segur. El carrer no hi ha la velocitat, com que ara la velocitat dintre el municipi és de 30, doncs també hem posat els aparcaments d'aquesta manera perquè una manera de reduir la velocitat, que aquest carrer era un carrer en el qual els cotxes passen a altes velocitats. Les obres, que s'han extès en el temps una mica més del que estava previst, formen part del projecte de renovació de voreres que encara s'està duent a terme en alguns punts del municipi. Petits, grans i fins i tot gegants.
han sortit al carrer per celebrar el Carnaval a la Roca del Vallès. La festa ha començat a 4:45 amb la tradicional cremada d'en Carnestoltes. Un cop el municipi ha reduït el rei de la disbauxa a només cendres, ha iniciat el recorregut de la Rua. Enguany hi han participat dues comparses, tematitzades de Harry Potter i de Pac-Man. A banda de les carrosses, famílies i veïns de la Roca també han volgut acompanyar el trajecte vestits de maneres ben diverses. La Rua ha acabat al Centre Cultural, on s'ha fet un concurs de disfresses. Una vintena de carros i una seixantena de cavalls han desfilat aquest diumenge pels carrers del centre de la Roca en motiu dels Tres Tombs. La festa en honor a Sant Antoni Abat ha fet sortir al carrer centenars de persones per gaudir d'aquesta festa tradicional que cada vegada compta amb més presència femenina. Jo considero que sí que ha canviat. De fet, quan vam començar a venir els Tres Tombs, érem la meva germana i jo, i érem de les poques nenes que hi havia, i actualment sí que és veritat que hi ha dones de totes les edats i nenes i nens que hi participen. Jo crec que ha anat fent un canvi això i ara sí que és més variada la participació. El recorregut ha començat a la plaça de l'Església, on s'ha fet la tradicional benedicció dels animals. Entre els participants hi ha hagut carros i cavalls de la Roca, però també d'altres vinguts de fora de la comarca, com Girona o Cerdanyola del Vallès. Realment, els Tres Tombs de la Roca, l'esmorzar, la gent, els pirra. Els pirra, per això, torna a repetir, perquè baixar de Girona, en aquest cas de Roses, fins aquí a la Roca, per esmorzar, vol dir que ho fem molt bé, ho fem molt bé. A Roca, els Tres Tombs ja fa molts anys que col·laborem. Ells col·laboren, venen a Cerdanyola, i nosaltres fem un intercanvi i venim a la Roca. Ja de fa molts anys, ja potser, ja fa 10 o 15 anys que ho fem. La festa ha acabat amb un vermut a la plaça de l'Era. A Viques i Riells del Fai, els aficionats a l'skate ja tenen un espai on patinar. El municipi ha inaugurat un skatepark en un espai força espectacular per la naturalesa que l'envolta. Aquesta setmana també us hem explicat que el Molí de Can Sapera i l'hotel Molí de la Torre han rebut el segell Biosphere, que certifica el compromís d'aquestes empreses amb el medi ambient. Aquests dies també hi ha hagut temps pel Carnaval i, com sempre, per l'escudella popular, amb més de 1.000 litres de brou. Vigues i Riells del Fai ha inaugurat un nou skatepark. És el primer del municipi i està situat al parc de Can Vedell, al costat de l'espai jove La Cova. El que el fa especial és que s'ha construït adaptat al terreny i respectant l'arbrat de la zona. Pues té un atractiu especial i afegit, que nosaltres els skaters normalment pues, busquem coses diferents per poder gravar els nostres vídeos i publicacions i promos que fem. Més que un skatepark, és una escultura patinable. Així ho defineixen els seus autors de l'empresa Volcano Skateparks. Les seves obres estan distribuïdes per Itàlia, Bèlgica, França, Espanya i ara també a Vigues i Riells del Fai. Ho ha fet una empresa especialista, una empresa de skaters, que era una empresa molt jove. Va ser una aposta arriscada i, en definitiva, estem molt contents i molt satisfets, primer, de donar una oportunitat a les empreses joves i, el que és més important, veient després el resultat, és que l'aposta va ser segura. La seva ubicació entre arbres converteix aquest lloc en un bon spot per fer vídeos o fotografies. Per aquest motiu, l'Ajuntament espera que es converteixi en un reclam pels skaters de la comarca. Farà que sigui un reclam perquè molta gent pugui vindre a fer servir aquesta pista. Ell parla de gent de tot el món, nosaltres, bueno, com que la puguem gaudir als habitants de la comarca i del territori, doncs ja hi estem contents, no? Aquesta no és l'única actuació que s'ha de fer al parc de Can Vedell. Més endavant es farà l'ampliació de la zona escènica, s'incorporarà un circuit esportiu amb elements de gimnàstica i es construirà un parc infantil. Al Molí de Can Sapera, a Vigues i Riells del Fai, els clients reutilitzen les ampolles quan van a comprar vi. És una de les moltes pràctiques que han adoptat i que permeten reduir els residus. Una mica fem el que fèiem abans, res més. No ens hem inventat res nou. És
funcionar com funcionaven potser els anys 80 o potser una mica més antics. El mateix passa a l'hotel Molí de la Torre, on prenen mesures per reduir el seu impacte ambiental. Estalvien en el consum d'aigua i de llum. Tot el tema de tractament de residus, tot el tema de compres a proveïdors de proximitat, a comerç de proximitat, ajudes a institucions properes, per exemple, treballem i donem suport amb el projecte Rius. Per aquest motiu, aquests dos establiments de Bigues i Riells del Fai han rebut el segell Biosfer. És un distintiu que pretén fomentar les bones pràctiques en gestió sostenible al sector turístic i que el Vallès Oriental s'ha donat a 45 entitats. Bé, obtenir aquest segell té un cost i, en el fons, el que fa és assumir-lo una bona part la Diputació de Barcelona o el Consell Comarcal i, a més, ens suposa doncs, una reducció de la quota de membres de la Diputació. Les empreses i ajuntaments que volen aconseguir la distinció o renovar-la han de complir amb una sèrie de compromisos que passen per l'assistència a formacions presencials i també pel compliment de requisits obligatoris i opcionals per a cada sector. Es basen en els 17 punts de les Nacions Unides que de la Biosphere. Pues clar, és ser sostenible, sobretot, ser respectuosos amb l'entorn, amb el nostre entorn immediat, ajudar i implicar-se amb la gent del poble. El projecte Biosfer el desenvolupa la Diputació de Barcelona i la Cambra de Comerç. El Vallès Oriental ho gestiona el Consell Comarcal. L'originalitat de les disfresses de Bigues i Riells del Fai no deixa de sorprendre. La rua de carnaval d'aquest any n'ha estat la prova. Hi ha qui es disfressa de bànol, de fruita, de dinosaure engabiat, de pal de fregar o fins i tot de tren de rentat de cotxes. Bueno, la veritat és que cada vegada el llistó és una mica més alt i ja pràcticament va perdent les idees. I vam veure en un vídeo uns senyors que ho portaven i vam dir, ah, doncs ens animem i ho fem, doncs vinga, va. Vam quedar un dissabte, vam dir de què anem i vam estar buscant idees i aquesta ens va agradar. Una idea que no se'ns conegués gaire, volíem. Vam fer les crispetes, totes davant de crispetes, vam fer un pastís, vam fer les del bosque, encantado, i ara aquest any pues, anem totes de bànols. La rua ha sortit de l'espai 1 d'octubre i ha enfilat l'avinguda Prat de la Riba fins a la rotonda de Can Presseguer. Un cop allà ha donat la volta per anar fins al pavelló de Can Vedell. Aquest any el canvi ha estat en la música, que abans era gravada i ara en directe. La batucada aquesta que se sent de fons és un grup que ha vingut aquest any per donar una mica d'ambient a la rua. Sempre fiquem música, però aquest any hem volgut portar un grup per donar una mica més d'ambient així de carnaval. Per acabar, la rua de carnaval s'ha transformat en un concurs de disfresses amb premis i una xocolatada final. La comparsa més treballada, la més original, la més divertida i la més nombrosa han estat les categories. Vista la participació d'enguany, queda clar que la decisió del jurat haurà estat complicada. L'escudella de Bigues i Riells del Fai és tot un clàssic del carnaval al municipi. Fa més de 20 anys que el casal d'avis del Bon Caliu va començar a preparar-la i des d'aleshores la tradició no ha parat de créixer. El que en un principi eren 50 litres de caldo s'ha anat convertint en molt més. Van començar els avis d'aquí del casal, i bueno, després hem agafat el relleu nosaltres, ja, que això també són ja grandets, però bueno. Els més joves som. Amb el pas dels anys, les entitats es van anar afegint a l'iniciativa del casal d'avis. Enguany hi han participat la Coral Amaran, el Cine Club, els Nous Pelacanyes i els Biribets. L'essència de la festa són les hores de dedicació que hi posen cadascuna de les colles. L'escudella és un plat que si no comences molt aviat t'enganxa el toro. Hem començat a les 6 del matí fent el foc. Llavors ja hem començat, quan vull, a posar ingredients, uns altres ingredients. A les 9 hem començat a posar bueno, les carn, el primer, i després les verdures, i per últim la pasta, allà, bueno, la pasta 10 minuts abans de servir, diguéssim. La fórmula de l'escudella no ha variat gaire amb els anys i cada colla en fa la seva versió. Qui l'ha pogut degustar diu que la d'enguany ha estat una de les millors. Pues està boníssima, és un dels anys que l'han fet de molt bona, boníssima, i res, estem molt contents, aquí amb uns amics. Una festivitat increïble perquè cada any es superen, som millors escudelles, millors participants i tot el que es faci pel poble és bo. Hi ha qui ha arribat a fer hores de cua abans d'agafar la seva porció, en alguns casos amb una cassola per portar-la cap a casa i menjar en família i en d'altres en un plat per menjar-la a la mateixa plaça.
Aiguafreda ha acabat el 2022 amb 2.606 habitants, una xifra que confirma la tendència creixent de la població, un increment, però, que es deu a nous empadronaments i no al creixement vegetatiu, que continua sent negatiu i és de menys d'11 habitants. Aquesta setmana, coincidint amb el primer any de la invasió russa a Ucraïna, també hem estat a Aiguafreda per conèixer si la guerra encara desperta l'interès de la població i què opina la gent sobre la intervenció o no de la Unió Europea. El 31 de desembre del 2022, Aiguafreda tenia una població total de 2.606 habitants, una xifra que, comparada amb la de l'any 2021, on el municipi tenia 2.597 habitants, suposa un increment de 9 habitants durant el 2022. Unes dades que indiquen que el municipi manté la tendència creixent dels darrers anys, però de manera menys intensa. Aquests increments de població contrasten amb el creixement vegetatiu del municipi, que continua sent negatiu, amb menys 11 habitants, ja que durant el 2022 hi ha hagut més defuncions, 32, que naixements, 21. Respecte a aquesta última dada, els naixements, Aiguafreda ha experimentat un repunt de la natalitat, passant dels 17 naixements al 2021 als 21 del 2022. Tot i això, els naixements es mantenen en uns valors molt baixos. Amb tot, la causa de l'increment poblacional d'Aiguafreda durant el 2022 és deguda als nous empadronaments, que compensen el creixement vegetatiu negatiu. És una vergonya que un tio que està boig faci ballar mig món. Ara el problema és que Putin ha trobat que ha de fer una escalada més gran encara. Parece una barbaridad, ¿no? Todo. No me... Quien apoya la guerra me parece bárbaro, o sea, de un bando o del otro, que es mejor, menor, pero al final pagan los de siempre. L'únic que tindria que fer és parar els russos i que hi hagués el pau, vull dir, perquè la guerra no anem enlloc. Sí, hauria d'intervenir, però és molt complicat. Hi ha molts països que tenen diferents interessos, l'opinió pública està molt cansada, hi ha molt de problema perquè intervingui del tot. L'únic que tindria que fer és parar els russos i que hi hagués el pau, vull dir, perquè la guerra no anem enlloc. No ho tinc clar, perquè si els que hi entenen no ho tenen clar, jo ho veig difícil d'encertar amb el que s'hauria de fer. Em costa. No podria dir que sí ni que no. I a Cànoves i Samalús, aquesta setmana hem seguit també la Rua de Carnestoltes. Les comparses han tornat als carrers després d'una aturada forçada per la pandèmia de 2 anys. Un retorn amb gran èxit de participació per celebrar la 4ª edició de la Festa de la Disbauxa. Figures de Tetris, formigues, participants de Sant Fermines, bous i molts personatges més han envaït aquest diumenge al matí els carrers de Cànoves. Una rua de carnestoltes molt esperada que algunes comparses, com la de la pel·lícula d'Avatar, porten temps preparant. És complicat perquè hi ha molts detallets que cadascú hem anat fent a casa. També quedàvem des de fa un mes i mig que ens hem anat juntant els caps de setmana, divendres, sobretot divendres a la tarda, i els diumenges al matí. Hem fet intensiu, fèiem com cadena col·laborativa total. Juntar-nos i fer estones de gresca. Això, el fet de quedar cada cap de setmana, és xulo, ho passem bé. Més de 150 persones i gairebé 10 comparses s'han enfilat des de l'escola a l'Estelada fins a la plaça de Sant Mus per tornar finalment a la pista coberta. Allà els esperaven un bon grapat de premis i sorpreses. Farem una rua pel poble, passarem pels carrers principals de Cànoves i després venim aquí, tornem a la pista, on fem un dinar... Un concurs de disfresses... Hi ha molts premis... I després també fem un mob dance, com es diu? Ah, sí, un flash mob. Això, un flash mob. Aquest any tenim una sorpresa perquè fem un flash mob, llavors la gent això no ho sap, hi ha una noia que farà una coreografia, llavors tothom l'ha de fer, la pujarem a xarxes i això serà molt divertit. Una altra de les novetats d'enguany ha estat un fotomaton, on tothom que ho volgués s'ha pogut fer una foto instantània per endur-se un bon record a casa. És tot, gràcies per acompanyar-nos. Tornem divendres que ve, que tinguin un bon cap de setmana. Un televisor en stand-by consumeix fins a un 15% del seu consum habitual. Evita posar els teus aparells en stand-by. És una petita forma de fer-te estalviar energia. I en tenim més. Entra a estabanellenergia.cat.